Salutacions a tots i totes aficionats al futbol americà català. Tornem una setmana més amb un programa molt intens i on parlarem de tot això. Farem un resum de tot el que va succeir el passat dissabte a Barberà del Vallès, on es van disputar les Final Four de diverses competicions de Lliga. Es van decidir els nous campions dels Sots 11, Sots 13 i Cadet. Farem un cop d'ull als tryouts de la selecció catalana cadet que es va realitzar a Terrassa dissabte a la tarda. I acabarem el programa amb un repàs a la última interessant jornada de la Lliga Catalana Open de Flag, on es van decidir els 6 equips que jugaran als play-offs i l'ordre a la classificació final. Com veieu, tenim el programa molt ple, així que ens posem per feina ràpidament. Comencem amb la Final Four dels més petits, els Sots 11. En aquesta categoria, els Rockies de Barberà arribaven com a líders de la Lliga regular i com a equip a batir. La seva semifinal va ser contra Barcelona Buffals, un partit marcat per moltes errades, però sobretot per la gran defensa d'ambdós equips. De fet, es va haver d'arribar a una pròrroga després de finalitzar el partit amb un empat a 6. Els Rookies van aprofitar el seu torn per anotar el touchdown. Els barcelonins, a la desesperada i amb la pressió d'anotar o perdre, no van poder fer-ho, donant el bitllet a la gran final als Rookies de Barberà. L'altra semifinal va enfrontar a Celtas i Reds en un partit molt bonic i ple d'alternatives. Novament, els Celtas van aprofitar meravellosament el seu joc de carrera i els Reds sumaven gràcies a les bones passades del seu quarterback. Els agarencs van estar a prop del marcador, però els del Vall del Tenes tancaven el partit amb un nou touchdown en els instants finals, certificant el seu pas a la final. El partit de consolació també va ser un match entretingut i ple d'alternatives al marcador. Els Buffals acabarien imposant-se per 19-13 als Reds de Terrassa. La final, en canvi, no va tenir color. Bé, va tenir color verd, i és que els celtes del Vall del Tenes no van donar cap opció als vallesans Rookies. El recital del seu joc de carrera va ser imparable, i els del Vall del Tenes es feien amb el campionat per un clar resultat de 38-0. La veritat és que anaven molt fluixets de nanos, de sub-11 al principi, però tots sabíem que tenien que esperar que els nous que havien entrat s'engranessin amb l'equip. I ha passat com tenia que passar, amb la bona feina feta per el Miqui, per el David, fet per la Montse i molta implicació dels pares de que porten els nens on sigui, com sigui i quan sigui, i estan animant des del primer minut. Campions de Lliga, sí, de Copa al sub-13 i de Lliga al sub-11. Estem molt contents. Un títol molt merescut per un grup que ho va celebrar com tocava. En la categoria Sots 13, aquest cop sí, el principal candidat pel títol faria bons pronòstics. Els castellonencs Ironmans arribaven després d'una temporada quasi immaculada d'11 victòries i una derrota. La gran projecció va continuar en la primera semifinal del dissabte, on van passar per sobre dels Wolves de Sarrià de Ter des del primer moment del partit. El resultat final, de fet, no deixava lloc al dubte, 33-0 i bitllet per la final. L'altre partit de semifinal sí que va tenir emoció. Els Celtes i els Buffals van lluitar intensament, però només un va poder guanyar. Les alternatives al marcador van anar succeint-se, però els Buffals van ser els últims en anotar i van defensar bé en els últims instants, vencent per 19-13 i aconseguint el seu pas a la gran final. El partit de consolació, una vegada més, va ser força entretingut i els Wolves gironins s'endurien la tercera plaça al guanyar 24-20 als Celtes. A la gran final, la potència ofensiva dels Ironmans va ser aturada més o menys força bé durant bona part del partit per part dels Buffals. En atac, però, els barcelonins no trobaven la forma de sumar i els castellonencs van acabar imposant-se per un resultat de 19-6 gràcies a una excel·lent segona meitat. Els xavals s'ho han currat molt, són molts de quilòmetres i al final això és una molt bona recompensa, sobretot per ells. Ha sigut dura, a 6-6, hem estat molt de rato empatats, ha sigut una mica de contacte i tot agut, però al final ens han tret el partit i molt emocionant, ha sigut una bona final. Molt bé per Buffals, molt bé, han jugat molt bé també. Finalment, passem a parlar d'una Final Four que també va tenir sorpreses i de les grans. I és que els imbatibles fins a la data Rookies de Barberà van perdre les semifinals contra l'equip que últim va arribar a la Final Four, uns Badalona Dracs que han acabat la temporada de forma excepcional.
Els rookies es van posar per davant el marcador amb un safety, però els Dracs van seguir creient en les seves possibilitats i abans del descans es posaven per sobre amb un touchdown d'Alejandro García i l'extra de Daniel Aragón. La segona meitat va ser molt més prolífica a nivell d'anotacions. Matías Castaño posava per davant a rookies amb 2. Res feia indicar que Dracs aconseguís donar la volta al marcador, però Alejandro García aconseguia l'anotació en els últims instants de partit i posava el 14-13. Els badalonins se la van jugar de 2 per guanyar i ho van aconseguir amb una gran recepció de Jairo Las Heras. Els barberencs disposaven de pocs segons i no van arribar a l'end zone, el que saltava la sorpresa, i els Dracs es ficaven a la final. L'altre partit de semifinals també va ser intens i espectacular. El maig marxava al descans amb 8-6 a favor dels pioners de l'Hospitalet davant el Mogàvers. El joc de carrera dels saluencs va donar els seus fruits encapçalats per Eduard de les Heras i Nil Maté. Els pioners comptaven amb uns inspiradíssims Alex Santiago i Esteve Jimeno. Va ser precisament aquest últim que aconseguiria anotar just en l'últim segon de joc, trencant l'empat a 22 i donant el pas a la final als pioners. Amb 7 jugadors al roster, els almogàvers van aconseguir jugar de tu a tu als rookies a la final de consolació, però els barberencs finalment es van imposar 22-18 en un match molt igualat. Ja en la final, els de l'Hospitalet van aprofitar la seva major experiència davant uns Dracs que tan sols van poder aguantar el seu ritme fins al descans, el que es va arribar amb un resultat de 26-14. A la segona meitat, Pioners va sentenciar el partit amb una nova anotació d'Àlex Santiago que deixava el definitiu 32-14, assegurant el títol de la 19a Lliga Catalana Cadet. Quina forma de patir, quina forma de jugar, quina forma d'entrenar, hem sigut una família, hem jugat com un equip brutal, hem fet un partidàs, s'ho mereixia en aquesta generació. L'any passat vam tenir no molta fortuna a les finals, les vam perdre. Aquest any tocava això, tocava gaudir, tocava ara aixecar la copa. Un dels dies més feliços de la meva vida, inolvidable, ho recordaré sempre. Tots aquests jugadors s'ho mereixen, molt més que jo, que són els que s'esforcen, els que treballen a diari. Immensa felicitat. El quarterback hospitalenc Adrià Moreno va ser escollit millor jugador de la Final Four després de dirigir magistralment l'atac del nou campió de la competició cadet. No et perdis res del futbol americà català, subscriu-te al nostre canal de YouTube. Un cop acabada l'emocionant matinal de dissabte, ens vam desplaçar a Terrassa, on es van reunir més de 70 jugadors en els tryouts de la selecció catalana cadet. Un entrenament que va servir per decidir els components del roster que jugarà el proper diumenge 11 de juny un partit amistós contra la selecció francesa del sud del país a Aix-en-Provence, a la conurbació de Marsella. Els nois van treballar per posicions i van donar el màxim per poder formar part d'un equip molt competitiu i que segurament farà un gran paper al país veí. Sigui com sigui, l'experiència del tryout ja va ser magnífica i els coaches van haver de suar per conformar el roster final degut al gran nivell dels nostres joves. Com diem, el proper 11 de juny marxaran a França i nosaltres els acompanyarem per mostrar-vos aquesta magnífica experiència. Acabarem el programa amb el repàs a la última jornada de la Lliga Catalana Open de Flag, una atapeïda jornada de diumenge al camp de Sarrià de Ter, on es van disputar els 18 partits d'aquesta jornada. 2 dels 3 equips que ja comptaven amb un bitllet per la final a 6 del proper 10 de juny no van fallar en els seus partits. Gladiators acaba la temporada regular invicta després de 2 noves victòries més. La primera davant Pagesos Black per 47-19 i la segona en un partit espectacular davant Bucaners per un resultat final de 54-45. Els segons classificats final, els Pagesos White, van tenir un matí més tranquil, guanyant amb claretat a Reds per 19-39 i a Pioners per 6-39. Qui sí va fallar va ser el conjunt d'Igualada Tous Bulls. Van patir per emportar-se el duel davant els locals Wolves Blue, encara que el seu joc elèctric va ser suficient per guanyar 25-29. Contra qui no va valer va ser contra uns Mollet Panthers que necessitaven la victòria per mantenir les aspiracions de classificació i en un partit vibrant els de Mollet es van imposar per 32-38. El problema pels Panthers, però, va ser que havien perdut el seu primer partit davant Wolves Yellow per 41-47. Això els deixava amb 5 derrotes
i obria la porta de la posttemporada als Búfals. Els barcelonins van superar els seus dos rivals, Pagesos Black per 13-27 i a Imperials per un clar 47-6, empatant d'aquesta forma a Panthers a la taula. Gràcies a la seva victòria a la temporada regular davant dels de Mollet, el Billet se'l quedaven ells per disputar la gran final a 6. Els altres dos equips que jugaran aquesta final a 6 seran els Ironmans de Vinaròs i Wolves Yellow. Els castellonencs només van poder jugar un partit, ja que Uroloki no va presentar-se a la jornada i no van fallar davant Celtes, encara que patint força, això sí, guanyant per 20-12. Els gironins, per la seva banda, van guanyar a Panthers, com ja hem dit, i certificaven el seu pas a la posttemporada vencent a Granollers Fènix per 40-20. Els Fènix s'hi van poder guanyar a Reds per 20-14, acabant la temporada a mitja taula. Els Bocs d'Argentona van tenir un gran final, vencent a Pioners per un ajustat 13-12 i a Dracs per 27-0. Els Celtes, per la seva banda, van acabar de la millor manera possible, vencent el seu tercer partit de la Lliga davant Dracs per 30-19. I els Imperials van estrenar el seu casiller de victòries gràcies a la incompareixença d'Uroloki. D'aquesta forma, la taula acaba amb Gladiators com a intractables líders, seguits de Pagesos White, Tous Bulls, Ironmans, Wolves Yellow i Búfals, conformant els 6 equips que es disputaran el títol. Mollet Panthers es queden fora d'aquesta lluita, igual que Pagesos Black. Darrere d'ells queden Bocs i Bucaners amb 8 victòries, Fènix amb 6, Pioners i Reds amb 4, Celtes i Wolves Blue amb 3, Dracs i Uroloki amb 2 i tanca la taula Imperials amb una victòria. El proper 10 de juny, a Sarrià de Ter es disputarà la gran final a 6 que ja compta amb els dos grups. Al grup A tenim els campions Gladiators, a Ironmans i a Wolves Yellow, i al grup B es queden Pagesos White, Tous Bulls i Búfals. Es jugarà un partit entre cada un dels equips del grup i el millor s'enfrontarà a la gran final contra el millor de l'altre grup. Tot això ho viurem en l'últim cap de setmana de competicions de la Federació Catalana de Futbol Americà en aquesta impressionant i espectacular temporada 2016-2017. Nosaltres tornarem d'aquí 15 dies per explicar-vos tot el que passi en aquesta final a 6 i el que passi també amb la final a 4 del Flag Sots 15, que també es disputa el 10 de juny al mateix escenari. Fins la propera, doncs, gràcies pel seu seguiment i seguirem gaudint del futbol.